este año cumple sus 50 años en la agrupación. Él sigue con la misma ilusión de aquel joven que se apuntó para tocar el bombo en 1972, pues pasó el tiempo y acabó siendo director más de 25 años. En 2012 cerró esa etapa para abrir otra, formar su cuarta generación vinculada a la Piedad. Nuestras raíces, su historia, su vida y su amor. Ahí viene la Piedad, ahí llega Ramón Parra. ¿Qué decir de Ramón? Ramón, pues creo que todo el mundo conoce a Ramón. Ha sido, eres y serás un referente a la Semana Santa. Pero además ha sido siempre un referente, una persona muy humilde, que siempre ha ayudado a todos, que siempre ha enseñado a muchos y es el que encerclaba las bandas. Siempre ha inculcado unos valores, es decir, pues, valores de respeto, de solidaridad, siempre ayudar a las demás bandas, intentar que no haya mal ambiente. Ahora cuando es podaba serio, igual tenía que por uno con otro, ¿eh? Ay, caray. Yo, a mí, hay mucha gente que digo, si estás en una buena banda, ¿no? Si estás en una buena banda, antes yo para mí era pues sentir buenas marchas. Avui el que està clar que valorem més la gent. Gratitud, el seu saber estar i no sé, n'hi haurien tantes coses que dir també de Ramon. Per a mi eres una gran persona, de fet això ho demostra. Tens un equip o una gent que és al teu costat i això ho diu tot, evidentment. A part d'això, Ramon era una persona molt bondadosa, molt humilde. I sempre jo recordo molt el divendres de Dolors, arribar a la plaça de Sant Roc i veure Ramon en la seva tranquil·litat, en la seva parsimònia, però al Tajo. I allà és quan notaves que començava la Setmana Santa. Hi ha gent que diu que quan huele azar s'acerca la Setmana Santa. Jo quan estic proper a tu sempre em recorda i enyora la Setmana Santa després de tot el que estem passant. Ramón es una persona que tanto está muy integrado, como he dicho, quiere que todo salga bien, es una persona muy comprometida, pero eso le lleva a que tiene mucho nervio por eso, porque por el motivo este, que quiere que todo salga lo mejor posible. Él comenta muchas veces que cuando llega Viernes de Dolores, esa semana vamos, casi ni duermen. Para mí, la Semana Santa comienza cuando ve a Ramón vestido de nazareno el divendres de Pasión. De Dolors, ese día cuando yo veo a Ramón vestit, digo, avui es ahora cuando comienza la Semana Santa. Pues bueno, yo también recuerdo esos primeros años cuando hacían en el uniforme de la camisa verde, un chiquet, es decir, tendría por eso 7 o 8 años, y a poquet pues han ido fent-se el seu camí ahí dins hasta que va a arribar a ser pues jefe de la banda. Ramón ha sido... Persona, per mi ha sigut una persona molt especial, igual tant com a músic, que ha sigut un corneta molt fi, com a jefe de banda. Jefe de banda ha tingut paciència amb nosaltres, una catarna. Sobretot de divendres sant per la nit, el dia de l'enterro. Sempre mirant a veure si faltava algú, sempre. Acabem d'assajar nosaltres i sentíem cornetes que sonaven per allà dalt de la muntanya, totes les nits, i quan acabem d'assajar ens pujaven dalt i ens assomaven a la valla perquè no podien entrar, i sempre veien allí a un home que eixe no fallava, sempre estava allí, era el jefe. Hem vingut així a Pomar la Rosà. Com en Santana. A Pomar la Rosà. Tu te'n recordes de les rosades que teníem a Pomar allà en Santana? Ell venia sopaet, no tenia pressa. Doctorejant en uns i altres, no tenia pressa. I és que movem a la font en que manda son pare, això no tenia mirament, no. Ja està. I bueno, i hasta avui, encara que no és jefe de banda, és una de les persones importants des de la banda, però el seu llarg recorregut
per el respecte que li tenen tots. És a dir, Ramon, avui en dia, quan parles de Ramon, és una persona gran. L'únic que... Ei, què vols que ho digui? L'únic que pots demanar-li és donar-li les gràcies a Ramon per tot el que ha fet per la banda, perquè jo la Piedat sense Ramon no li veig jo ningú sentit. Ramon antes era banda, ara és agrupació musical, però sapiam que l'alma mater de la banda és ella. Ramon Taller, pues bueno, se ha adaptado a todo el cambio musical que hemos tenido, un cambio que fue en su día muy grande y que seguimos teniéndolo. Es decir, con marchas mucho más complejas, pues Ramón está ahí. Es decir, pensábamos que no, pero Ramón está ahí al día, y todo eso es mediante el esfuerzo y el sacrificio y el trabajo que él está haciendo. S'ha agarrat al nou estil, perquè hi ve d'un estil anterior militar, s'ha reconvertit, ha estat sempre un intel·ligent. Jo sempre he pensat una cosa, que Ramon, ja li ho vaig dir una vegada, és una persona que no té que parar mai. Si Ramon fos un guerrer en escultura, els guerrers, quan van a cavall, n'hi ha diverses formes de representar-ho. Si el cavall està en les pates en terra, vol dir que el guerrer va morir de vell. Si el cavall té una pata alçada, vol dir que va morir de ferides de guerra. I si el cavall té les dues pates alçades, vol dir que va morir en el camp de batalla. Jo sempre he dit a Ramon que el dia que no estiga, que espero que siga molt llunyà, serà un cavall en els dos peus alçats, perquè ell acabarà tocant la corneta. Clar, el que estava comentant que antes eren les marxes per a mi. Avui és això, el valor que li se dona a la gent, i així se valora moltíssim. A la vista està, jo torno a dir que això és perquè ho vals i perquè t'ho has guanyat, no hi ha més. Des d'ací un fort abraç, Ramon, i per 50 més. La veritat és que des que soc presidenta jo de la Germandat he tingut la gran satisfacció de poder conèixer de més a prop a totes les persones, i bueno, a part de les persones que he conegut, que les tenia sempre, des de sempre, aixina molt al meu costat, a Rimaes, doncs he tingut també la gran satisfacció de conèixer a molta gent. I bueno, i a part de donar-los l'enhorabona, sobretot a Ramon, que fa els seus 50 anys des de la banda, no m'agradaria oblidar-me de donar-li l'enhorabona i les meves felicitacions. Però si ell, la seva vida és la Piedat. Ell fa quatre reixes i quatre finestres perquè ha de menjar. Mira, Vicenç, perquè el d'ell és la Piedat. Perdona. Jo voldria que durarà 50 anys més. I nosaltres que ho veguem. Això que el pareix. I nosaltres que ho veguem. Nosaltres que ho veguem. Si dos no es queden igual. Però bueno, Ramon, moltes felicitats, enhorabona, gràcies per la labor que has fet i continues fent. Jo sé que t'agrada i a tu no el pesa, i per molts anys, i que m'ho tot ho vega. Por último, Ramon, nada, felicitarte y sobre todo darte las gracias por estos años, estos 50 años que has estado con nosotros. Y nada, tío, que te quedan 50 más, vamos a por ellos. I ara una altra cosa, l'escala, o si me l'acabes, que tinc la bardissa pasquilar, ho veurem. Para hacer la entrega del detalle de reconocimiento a nuestro gran Ramón Parra.